Com esteu? Continuem amb poques opcions que arribin pluges en aquests pròxims dies. Fins dimarts, aquesta és la situació de probabilitat de precipitacions. Seguirem, per tant, amb un cap de setmana amb domini del sol, de boires, de molta humitat i a migdia suaus. Només, en tot cas, aquest divendres al matí pot haver-hi alguns intervals de núvols. Però compte la segona part de la setmana que ve perquè els models comencen a donar símptomes de canvi. Si allarguem, per tant, aquesta probabilitat de precipitacions fins a diumenge de la setmana que ve, ja comença a ser molt més probable que a un dia o un altre, entre dimecres i diumenge de la setmana que ve, tinguem la visita d'algunes precipitacions a la majoria de comarques. Anirem veient com es configura aquest canvi, però sembla bastant probable que comenci a desencallar-se la situació de cara a la segona part de la setmana que ve. Pel que fa a temperatures, poques novetats. Aquest divendres ambient una mica més fred al migdia, però de cara al cap de setmana les temperatures aniran remuntant i entre diumenge i dilluns de la setmana que ve l'ambient tornarà a ser suau clarament per l'època. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de fotos que ens heu enviat.